i de Pere Joan. Sí. Ara veuràs la Siqui, el naixement de la nostra font, que és la que abasteix el poble, i veuràs lo molt que ha minvat. Tu no ho pots comparar perquè no has vist com sortia l'aigua en el seu moment d'esplendor, però veuràs lo poca d'aigua que surt ara i vet aquí, és que no mos basta per la gent que som estellans i per la gent que ve a visitar-nos en l'estiu no mos basta. Llavors patim les restriccions i així tot no basta perquè aquesta font de cada any va menys. Mira, això ara, Pere Joan, tot això tocaria estar tapat d'aigua. Un any normal, tot això és aigua i l'aigua ja cor d'aquí per avall. Va torrent cap avall. Torrent per avall. Quan mon pare era nin, no s'aturava mai de córrer aquest torrent. Hi havia aigua tot l'any, de cap a cap. Sí, tot l'any n'hi havia. Un any bo, que hagi plogut, moltes vegades se manté el torrent corregent aigua fins al juliol, començament d'agost, si ha plogut molt aquell any, però ara no, ara enguany no corre res. Ja veus... Abans se podia aturar aigua inclús i clar, ara... abans arribava la mà. Arribava la mà. És que aquesta aigua, l'aigua no s'atura, vull dir, en ple de cas de menester, si que no has de menester, se'n va la mà. Sí. Clar, ara ja cada gota compta pràcticament. Sí. No s'atura res. Ara, cada gota... Mira, Pere Joan, saps la quantitat d'aigua que tenim disponible ara per consum humà? Això és cabdal total. Que té per consum del poble d'Estellans i de tots els turistes. En el mes de juny, en el mes d'agost, això haurà minvat. Cada més petit. Això cada vegada minva. ¿Y cómo lo vivís? ¿Cómo os adaptáis? Habéis tenido que... Vuestra vida tiene que cambiar, ¿no? Durante estos meses. Bueno, con resignación. Lo vivimos con resignación porque, como le decía Pere Joan, no podemos hacer nada para que salga más agua de la fuente, entonces tenemos que adaptarnos y abandonar los cultivos. Nosotros, como comunidad de regantes, ya prácticamente no podemos sembrar más que un pequeño huerto familiar de subsistencia. Antes la agricultura era el motor económico de este pueblo y ahora sería imposible. ¿No? ¿Es frustrante? Claro, hay que partir de que los recursos son limitados y esto lo vemos aquí perfectamente. La fuente no da más agua por mucho que queramos. Por mucho que queramos no vamos a hacer que brolle más agua, a menos que llueva. Entonces tenemos que tener claro que si los recursos son limitados no se puede seguir creciendo de manera ilimitada. Sería poco inteligente por nuestra parte. Entonces, el ayuntamiento ha puesto unas restricciones de consumo y eso afecta a todos, a turistas y a residentes. Todos venimos padeciendo lo mismo y ahora mismo las restricciones están en 120 litros día, que seguro que dentro de poco será más. O sea, no sé cómo llegaremos al mes de agosto. Sí, inquiet i preocupat, perquè veig que des de les classes polítiques no s'està posant límit a la situació que se viu a Mallorca i és urgent, ja és insostenible. En canvi, a Mallorca pareix que hi cap tothom, llavors no s'aturen d'arribar avions en l'estiu i no hi ha límit. No hi ha límit i nosaltres en patim les conseqüències. La veritat és que és un problema. Per residents és un problema. Concretament a Estellans el problema que tenim és de manca de precipitació d'aigua. Altres municipis de Silla no tenen aquest problema tan agreujat perquè estan connectats a plantes desaladores. Llavors s'abasteixen d'aigua desalada, de la mar. Aquí no tenim això. Si és la solució fer més desaladores, bueno, jo tenc els meus dubtes, perquè en el final són recursos, té un cost energètic, té una contaminació molt grossa, vull dir, desalar aigua de la mà té un problema afegit, i és el problema de residus de l'aigua, de la concentració de sal, que llavors se torna a abocar a la mà i allà on s'aboca la mà se mor. Vull dir, que les desaladores
Sí, estan bé com a fet puntual, d'urgència, però no és la solució de dir anem a fer dessaladores i s'ha acabat el problema de l'aigua a Mallorca. El problema és un problema més ampli i el problema és d'entendre que Mallorca és una illa limitada i que els recursos són limitats i que la capacitat que té és limitada. Si entenem això, deixarem de tenir molts dels problemes de manca d'aigua i de manca d'espai, saturació de les carreteres, de les platges.